El català és fàcil. És per això que presentem uns candidats preparats, valients i compromesos. Parlem del que vulguis, però d'un altre estatut no, si us plau. Si us plau, Moltes gràcies per la vostra invitació. Vos anime a que deixeu passar el fred del verano. La llibertat de ciutadans, per damunt de tot. Junt de l'emprenedoria. No! I busquem el caloret faller. Que vulgui intervenir en tot allò que fan els ciutadans. Els seus primers passos i va forjar-se. Com a empresària moderna i eficient, no caldria que recordés aquí que el príncep... Això és... El caloret faller. Sin duda, el caloret